Diuen que qui beu de l'aigua de la font de Canaletes torna a Barcelona. Bé, estem doncs a la Rambla de Barcelona. En el llibre també hi ha llegendes sobre Barcelona. Fa uns 28-30 anys, més o menys, deien que a la ciutat de Barcelona hi havia un ocell que volava i que era molt i molt gros, com una mena d'albatros. No és broma, a La Vanguardia, a les cartes del director va sortir. I fins i tot, a la nit dels ignorants de Catalunya Ràdio trucava ple de gent dient que l'havien vist. Què hi ha de cert, això? Ho explico de mil i una llegendes i mites de Catalunya, com també altres llegendes. Sabeu que la sopa d'all la va inventar Jaume I? Sabeu com va ser engendrat Jaume I? Heu de posar dos rombes, alerta. I el gegant del Pi, el gegant de la ciutat. Totes aquestes històries i llegendes a mil i una llegendes i mites de Catalunya. Salutacions des de la ciutat comtal, des de Barcelona, des de la Rambla.